Horacio Jorge. No, ey. Estás embarazada, no manches. El hijo que esperas es mío. No puede ser. ¿Cómo pudiste? Me embarazaste, Horacio Jorge. M'encanta aquesta telenovela. Fa molta gràcia. Moltíssima. No es pren seriosament els sentiments del Maximiliano. Però llavors no li hagués amagat aquest secret tan gran. Tots tenim un passat, Eh? Què vols dir? Tu m'amagues alguna cosa? 88 milions d'anys llum de coneixement de la colmena que farien esclatar el teu estúpid cervell d'humà. De què? De què estàs parlant, Venom? Doncs deixa'm que t'ensenyi una mostra. Et faré només 5 cèntims de tot el que hem experimentat els simbiots al llarg dels anys. Molt bé. A punt, Eddie. Sí, estic a punt. No. No, no, no! Ai, no, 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 no! No! Què collons ha sigut això? Ui, això només era una tovallola. On hem anat a parar? Què has fet? Jo no he sigut. No és una d'aquesta escandalosa notícia d'última hora. Però, què és això? La veritat, és el Peter Parker, com diuen. La nova amenaça de guerra. El Peter Parker és l'Spider-Man. I menjant l'estimat públic sobre el sospitat criminal. Vostè? Què hi fa a la meva habitació? Doncs... No ho sé.